La Jordana és cultura. La Jordana és tradició. La Jordana està de moda. La Jordana és respecte per la llengua. La Jordana és l'estima pel teatre. Pel teatre i per l'espectacle. La Jordana és moltes coses per mi, però sobretot qualitat humana, bona gent i bons amics, a part d'uns grans falleros. Petó. Hola, què tal? Jo sóc ja de Na Jordana, sóc membre de la falla, el que passa és que no pago, no puc pagar, perquè vaig molt malament de diners últimament, però jo com que ja tinc una mica d'arrel valenciana i és la falla que m'ha acollit, jo he mort ja amb Na Jordana. I he deixat també un llegat d'una falla diferent, en Mariscal. Per molts anys i felicitats pels 125 anys. Això és molt gran, molt gran. No conec a ningú amb 125 anys. Bueno, sí, Manuel Fraga. Manuel Falla. Veus? Enhorabona perquè són ara 125 anys, que és més o menys el que jo tindré d'aquí a 50 anys més. Fantàstic, 125 anys fent falles i de les millors. Na Jordana. ¿La Jordana? ¿La Jordana? La Jordana es movida y diferencia. Hermanos, me he enterado de que en la Jordana es compromiso y pasarse de la raya. La Jordana es festa plena. La Jordana, Vítol. La Jordana té nom de dona. La Jordana és imagen i poder. Valencia es la tierra de las flores, de la luz y del amor. Valencia, tus mujeres todas tienen de las rosas el color. Valencia, al sentir cómo perfuman en tus huertos el azahar, quisiera en la tierra valenciana mis amores encontrar. Aunque ya mi Lumière no sea valenciana, pero sí una supervedette cultural y lozana, os invito a todos en nombre de la cubana a estar este año todos con la Jordana. ¿Ha quedado bien? Estupendo. Parecía que estuvieran anunciando un consolador en el teletienda valenciano. Nene, això per què és, carinyo? Oi, coño, pues sempre és tonto, per l'aniversari de 125 anys de Na Jordana. Són els nostres amics de València, els de la falla. Sí, no te'n recordes? aquells que van fer fallera major a les 3 de Verdiales. A les 3 de Verdiales, fallera mayor. Ay, yo quiero ser fallera mayor, Eduardo. Tu fallera mayor, por favor. Tu de falla, que no t'has vist, que estàs pa quemar. Ni no t'he indultat. Facin els anys que facin, la cubana sempre estarem amb els nostres amics de Na Jordana. Moltes felicitats per aquests 125 anys. Moltes felicitats. T'esperem, has d'afanyar-te. Vine a Na Jordana i viu la nostra festa. Ja saps, volem compartir amb tu el nostre 125 aniversari.